La empresa nàutica Marina Benicarló disposa d'un servei de comunicació i relacions externes. Eixa nova acció comercial naix després de la necessitat de donar a conèixer tota la infraestructura comercial i d'oci de la zona nàutica esportiva. La situació estratègica del port de Benicarló fa que cada dia els aficionats als esports nàutics s'interessen per les ofertes i possibilitats d'amarres que s'ofereixen des de Marina Benicarló. En aquest aspecte, l'empresa ofereix un ample ventall de possibilitats sense la necessitat de ser soci de la mateixa. A través del nou servei se canalitzen totes les accions comercials de relació amb els mitjans de comunicació. Per a aquesta finalitat ha quedat habilitat el correu electrònic premsa@marinabenicarlo.com, que queda a la disposició de totes les nostres comarques.